Mireu, Paf li agrada molt menjar-se els llibres. Es menja tots els llibres que n'hi ha a casa. No el menjaràs més llibres mentre estic jo, sí, veritat? Com que està dient que sí? Però jo què t'ha dit a tu? T'ha dit que no. Mireu, sabeu què li pot passar a Paf si es menja més llibres? Vosaltres sabeu que els llibres no es mengen, veritat? Digueu-li-ho, a veure si s'entera. Veus com no? Tinc que fer-lo avergonyir cada volta que ix del seu món. Mireu, quan es menja els llibres, s'empatxa. Hi ha un nen que li va passar fa molt de temps, molt de temps, i era l'increïble nen menja llibres. I a aquell nen li passava una cosa. Va menjar tant de llibre, nyam, nyam, nyam. I va menjar tant de llibre que es va empatxar. A veure, sentem-se, que el pobre Paf està ofegat. Es va empatxar i se van barrejar tots els coneixements. Imagineu-se si ara tu barregen tots els coneixements. Primer us explicaré una cosa. Aquest és el llibre que jo volia avui contar-vos. Primer us ensenyo una cosa, ¿vale? Us explico una cosa per a que entenguem el que ve després. Imagineu-se que estem soletes, que no tenim ni mobles, ni joguets, ni tenim res de res al col·le, ni siquiera els nostres companys, que estem soletes. Al col·le tampoc hi ha ningú, ni a la ciutat, ni siquiera al país, ni siquiera en el món. Estem soletes al nostre col·le que només té les parets. Que avorrit, veritat? És molt avorrit, que sí? Les persones necessitem altres persones per a jugar i per a compartir, que sí? I inclús a voltes per enfadar-se també, que sí? Sí, mireu. A veure, escolteu-me perquè si no no s'enterarem de qui és Fred. Mireu, quan les persones ens sentim una miqueta soles, necessitem altres que ens acompanyen. I quan ens sentim soles i no tenim ganes d'estar en ningú, apareixen els amics imaginaris. Els amics imaginaris són molt importants per a nosaltres. Però què és el que tenim que utilitzar per a que apareguen? El cap? No. Agafem el cap i el tirem com si fos una pilota.